I gràcies per l'ampolla de xampany. Oh, celebro que t'agradés. I tant! Oi que sí, Clem? Oh, un xampany deliciós, regal d'un home deliciós. M'he anat a fer de joguina d'un ric tota la tarda i, de fet, començo a trobar-hi la gràcia. Ara te'n vas, oi? Sí, només venia a dir adéu. No li facis cas, està gelós perquè ell també voldria ser la joguina d'un ric. Desperta't. Adéu. No te'n vas de debò, oi? Ja saps que aguantar l'espelma no és la meva especialitat. Salut. Adéu. Em pensava que ens la veuríem junts. Ja ho sé, però és que l'últim cop que vaig veure xampany va ser el casament de la meva cosina fa 5 anys. I havia en Clem i m'ha dit, obre-la, i potser m'he embalat. Et passa sovint? Això, d'embalar-te. No, bé, sí, de vegades si estic d'humor. A les festes i... Ja. I quanta gent fa falta per fer una festa? No ho sé. Què és una endevinalla, això? Hola. Ostres, els peus em maten de dolor. Hola. Hola. Em permeteu? Perdona. No us he interromput pas, oi? Molt bé, maca. Què vols per sopar? M'és igual. Un més igual fregit o bullit? Fregit. I amb què el vols? Amb patates fregides, dits de peix? Dits de peix. Pat, que puc anar a veure els gossos. Mira, allà, al jardinet hi ha 2 gossos, que els puc acariciar. D'acord, però vés en compte. Que són mansos. Em mossegaran si els toco? Sí que mosseguen. No. Bé, no sé si són gaire mansos. Vinga, Janine, has dit hola. Vull anar a comprar de seguida i a preparar el sopar. Au, sisplau, un moment. Janine. Vés a comprar tu i passa'm a buscar quan tornis, sisplau. Au, vinga, Pat, deixa-la 10 minuts. Quan em costarà, això? Res. Bé, ens podries portar una barra de pa. D'acord. Gràcies. Porta't bé i no molestis a ningú. Seran 5 minuts. Bé, Fins ara. sí, Pat. Fins ara. M'he equivocat. Ara toquem fons. Hola, noi. Com t'ha anat? Bé, encara és aviat, home. És aviat. Això vol dir que no, oi? Em sembla que perds facultats, noi. Creu-me. La Guita diu que amb la Cindy no vas passar de la primera fase. Amb la Cindy? Sí. No em faci riure. Qui la vol, una eua que qualsevol pot muntar? Ja. He pensat una pila de coses d'en Sanji, però no m'imaginava que anés amb altres dones. Doncs ja és hora de deixar-ho És córrer. una possibilitat que s'ha de considerar. No pas per mi. Vinga. Mira, ja sé que surt molt i que és esbojarrat, però l'adulteri és un altre tema. En Sanji pot ser el que vulguis, però d'això no el veig capaç. O sigui que, sisplau, no busquis més problemes entre en Sanji i jo, entesos? D'acord. Només eren 5 minuts. Ja ho sé, volia la feina de la fàbrica de galetes. S'hi han presentat 30 aspirants al cap d'una hora d'haver sortit al diari. Ja, em sap molt de greu. No, no t'hi amoïnis. Són un pal, les fàbriques de galetes. Sí, però tindríem galetes de franc. Netejant no crec. Però seria un bon canvi. El què? No haver de recollir les engrunes de les galetes dels altres. És dolent per l'ego. Ja. Mira, un altre que torna a casa a jugar a la família feliç. Què vols dir amb això? Si no et fa res, és una conversa privada. Què li passa? Ni idea. Escolta, parlant de recollir engrunes de galeta, ja veuràs què hi tinc a dalt. Què? Vine, que t'ho ensenyaré. Què és? Vine. Què tens? Què ha passat? Tothom, Cindy, tothom ho sap. Tot són murmuracions i burles. Tota la plaça em va plena. Què? Dels bessons. M'és igual que sàpiguen que tinc bessons. T'importa tot un rave, oi? Què? Per mi ja estava, això de l'Steven. Em creia que fent el cor fort la gent oblidaria que no sóc el seu pare, però és l'únic de què saben parlar. Tu estàs obsessionat. No, res d'això, aquest cop no. En saps molt de mirar-me a la cara i dir-me que m'equivoco, però ara sé, i ho sap tothom, que tinc raó. La història repeteix, oi? Sí, amb això sí que tens raó. Vas ser massa estúpid per veure què passava davant del teu nas i ho ets ara. En Richard i Si jo... volies sortir a cardar, almenys podies ser discreta. En podies haver triat un que no fos tan punyeterament fluix de Jo llengua. no volia sortir a cardar! Això digue-ho als de fora! Calla! Jo no he fet res! Sisplau, calma't i no et posis tan histèric. Estic ben calmat. Però no em crec res del que em dius. Vaig confiar en tu i em vas escopir a la cara. Dóna'm un motiu perquè hi confiï ara.